La revista Fast Company ha fet pública la seva classificació anual amb les 50 empreses més innovadores de l'any. Google lidera un rànquing que reuneix les empreses amb uns models de negoci rendibles mentre ofereixen importants novetats als consumidors. Per confeccionar la llista han estat necessaris més de 6 mesos de recol·lecció i anàlisi de dades, tot plegat per conèixer les empreses que més arrisquen i triomfen a l'hora de trobar noves solucions que facin una mica més fàcil la vida a usuaris i ciutadans en general. Aquestes empreses lideren una classificació on trobem companyies de tot tipus, des de gegants d'internet com Twitter o Amazon fins a les destacades empreses tecnològiques com Apple o WhatsApp.